Molt bé. Jordi Centelles, Laia Alsina, benvinguts a l'Esguard. Gràcies. Sou aquí, nosaltres ens hem conegut fa relativament poc per aquest llibre, pel Carrusel, que molt abans de ser un llibre va ser un projecte teatral vostre. Què és La Reial, la vostra companyia? Bona pregunta. Molt bé. Encara no sabeu exactament. No ho sabeu, però teniu 9 anys ja com a companyia. Aquí tots jovenets que se us veu, companyia teatral sense fer coses al teatre. És una bona definició? Fora dels edificis teatrals, una mica. La Reial, com molt bé has dit, és una companyia de teatre formada per la Laia i jo mateix. Nosaltres ens vam conèixer a l'Institut del Teatre i a l'acabar la carrera vam veure el fantàstic panorama teatral i vam dir intentem anar a la nostra i mirar de proposar coses que a nosaltres ens motivaven molt més del que hi havia. Això va ser el 2006, sí, quan estàvem acabant, el 2006, 2007, i Quan encara no hi havia crisi. Quan encara no hi havia Just abans. Vam començar nosaltres i va haver-hi una crisi, no sé. I també volíem provar alguna cosa que ens motivés més, que el teatre, més enllà del teatre convencional, i havíem viatjat per Europa veient coses de teatre, això, i una cosa que ens agradava moltíssim era doncs això, una cosa que després ens van dir que es deia site específic. Site específic, Site específic, que vol dir... Un lloc específic. concret. Un lloc. Ah, d'acord, fet a mida. Sí. Diguem en català, no? Sí. També es diu made to measure. Doncs El llavors tipus ja de és teatre clavat, aquest, no? sí. Fet a mida. I nosaltres havíem vist alguns espectacles ja a Londres i a algun altre lloc on la història de les obres de teatre i la dramatúrgia estaven pensades expressament per aquell lloc on es representava. Una mica com aquesta entrevista, que ha estat Sí, concebuda sí. exactament per ser feta aquí a la fàbrica d'Am, no? Exacte. Sí. És a dir, Està bé. no agafem obres de teatre ja escrites i les traslladem a un altre àmbit, no és això, sinó que agafem l'àmbit aquest i d'això en fem una obra de teatre. O sigui, agafem aquella realitat i la copsem en una obra de teatre. Algun exemple, Laia, de tots aquests anys, d'algun site específic que diguis Doncs, ens va costar molt o ens va sortir molt bé? Ni que ens costés ni que sortís bé, però així, per fer una idea, hi hauria Curva, que ho vam estrenar a Fira Tàrrega, amb coproducció amb Fira Tàrrega. Era el tercer espectacle i passaven una carretera, i llavors, perquè era una història sobre prostitució de carretera. Llavors, és el que diu el Jordi, aquella història no la pots posar en un escenari de teatre perquè realment el que prenia el sentit era tot l'entorn. Era la carretera, que en aquest cas estava tallada, però que passaven cotxes, que els cotxes eren conduïts per actors i formaven part de la dramatúrgia. De tant en tant se'ns colava un tractor, aquests de Tàrrega, i estava inclòs a la dramatúrgia. I tot plegat, tot l'entorn... El públic on era? El públic estava, és a dir, l'escena passava a una banda de la carretera, una carretera secundària, el públic estava a l'altra banda de la carretera. Assegut al camp. Sí, assegut al camp. Mig al camp. No interactuava, per No tant. interactuava, no, però clar, tenia una visió de 180 graus gairebé del públic, una visió panoràmica cinematogràfica, Sí. és com si fos gairebé un plano seqüència. Ella ha dit una cosa molt interessant, diu, aquesta història no la pots explicar dins d'una... No, perquè els recursos que espectacle faria teatral. servir serien molt diferents. Podries intentar explicar la mateixa història, però els elements que fan que sigui especial quan la poses en el seu entorn habitual, en aquest cas una carretera secundària, no els tens en un teatre. En un teatre seria absurd intentar posar Hi ha una aquella carretera... convenció, diguem, no? Clar, sí, al revés, no? Justament, l'interessant de fer-ho en un teatre seria que el públic s'hagi d'acabar imaginant aquella carretera i que quan tu assenyalis i diguis quin cel més clar vegin ells el cel, però no el pintaràs al cel, no? Encara no és això, no és naturalista. En canvi, a la carretera assenyales i el cel. Vull dir, és aprofitar els elements que et dona cada espai. En el cas que ens ha congregat i que coneixem del Carrusel, el vostre projecte neix de dir, inventem-nos històries que passin dins de cotxes. Com neix aquest projecte o com se us acut? De fet, nosaltres sempre estem pensant idees i tenim unes quantes al calaix i això, i de tant en tant les anem traient a la llum. Sou traficants, Sí. Això és el talló pur, diguem. Sí, una mena de traficants de site específic, diguem-ne. I una de les idees que ens ballava pel cap era això, de fer alguna cosa dins del cotxe, perquè el cotxe sí que és un molt lloc de pas, no? Un lloc que et porta amunt i avall, això, i vam dir, ostres, hi deuen passar moltes coses a dins d'un cotxe, moltíssimes. Ja sigui en marxa o parat, o un cotxe dins d'un pàrquing, o una carretera, etc. I a partir d'aquí vam començar a pensar en això del carrusel. I també per mirar de rodonir-ho una miqueta més ens vam imaginar
el doble sentit aquest dels cotxes, és a dir, del cotxe normal, però també un cotxe de fira, que dona unes voltes, una atracció de fira, no? I ve d'aquí. Aquí, de tota manera, hi ha una qüestió subjacent d'aquest tipus de plantejament que sempre és gairebé de caire econòmic, no? Si pensem en un cotxe, hi caben 4, 5, 8 espectadors. Si pensem en una carretera, doncs ja n'hi caben més, no? Però la vostra aproximació no deu haver estat cap a produccions comercials o convencionals. Qui és a qui us adreceu per fer aquests projectes? Jo crec que cada espectacle, com bé dius, depèn de la mida i depèn de la quantitat d'espectadors que hi puguin entrar, doncs genera una distància o una altra amb l'espectador. És a dir, al Carrusel, que només entraven 4 espectadors per passi, es crea una intimitat i l'espai és tancat, es respira el mateix aire. És molt diferent el que pugui passar a la carretera de curva, que el públic potser ho veia a 10 metres de distància i no tenia aquesta proximitat. A curva n'hi entraven 200, potser de públic, cada vegada, i a Carrusel 4-5 per cotxe. Clar, és molt diferent. Això és molt diferent. És més aviat l'espectacle el que defineix com s'acaba arribant al públic. De tota manera, en el cas de Carrusel era el Festival Grec, en el cas de Curva era un altre festival també? A Fira Tàrrega. A Fira Tàrrega. Sí. Per tant, estem parlant, per entendre'ns, d'un circuit de festivals, més que no d'un circuit... Sí, tot i que a nosaltres ens agradaria també que els teatres normals, els teatres convencionals també programessin aquest tipus de propostes. Però fora dels seus espais? Sí, fora dels seus espais, sí, que en altres llocs d'Europa es fan amb total normalitat. I aquí l'únic que escolten una mica les nostres propostes són els festivals aquests. Tant sigui el Fira Tàrrega com el... O TNT també, que fa poc que s'ha fet. Que sí que estan més oberts a propostes una mica diferents. Però una mica la nostra lluita, la nostra pedagogia que venim fent des de fa molts anys és que per nosaltres això no és un teatre estrany, sinó per nosaltres és teatre perquè hi ha actors, hi ha un públic i hi ha la comunicació aquesta teatral. I hi ha text? Sí, en algun... No, vaja, pregunto quina relació teniu amb el text. No, per això, en el cas del Carrusel em consta, perquè a través, diguem, del Grec i del Ramon Simons van vindre a buscar 5 escriptors que a més no escrivim teatre habitualment, no? Però en els vostres altres projectes... Sí, depèn de la proposta també. En aquest cas de Curva que explicava la Laia de les prostitutes de carretera no hi havia text perquè la trama, o sigui, la història de l'obra s'entenia a través de les accions que feien les dues actrius. Era més aviat un text didascàlic, és a dir, tot acotacions. Sí. Tot molt realista, és a dir, no. Atenció, espectadors de Quart, el Punt Televisió, torna a repetir la paraula, la didascàlia no és molt coneguda. No, és... Didascàlia, què és la didascàlia? Bé, jo crec, és les acotacions, allò que l'autor explica entre parèntesis i no dit en boca de cap personatge, no? Molt bé, tanquem el parèntesi de la didascàlia. Molt bé. No, ho deia perquè en els 70, que cap de vosaltres no havíeu nascut. Bueno, espera't, L'any 70? L'any 70, tu el 77, em sembla, no? I tu el 81, oi? Sí. Vol dir que... Molt bé, t'has mirat la web. Estem situats, però és veritat que sou d'una generació jove, ja teniu al darrere gairebé 10 anys d'exercici, però sí que en els 70 hi va haver un debat gairebé mortal en el món del teatre entre el teatre de text, que semblava que ja moria definitivament, i el teatre, per entendre'ns, visual, d'improvisació, era l'època de les grans companyies, dels comedians, dels joglars de la Fura dels Baus. Vosaltres, que veniu de l'Institut de Teatre, on s'estudien totes les disciplines, quina tradició mameu o d'on us sentiu fills per fer un projecte així? Jo diria que una mica de tot, no? Però amb el text quina relació hi teniu? No, amb el text seguim fent teatre de text i de fet la meva carrera a l'Institut del Teatre va ser teatre de text. Jo vaig ser de gest. Tu de gest? Jo era de gest. He acabat fent musicals. Exacte, però jo t'he vist a les Feliuets cantant i actuant, diguem. I parlant. I parlant, en efecte. Hi havia text. I tu, per tant, has escrit obres de teatre? Sí, jo la carrera que tinc de la formació és d'actor, però tot i així també he fet cursos a l'Obrador de la Sala Beckett i això, i també he escrit obretes de teatre de text. Veus, la Sala Beckett, aquest va ser el fil que va mantenir el que en deien teatre de text, no? Diguem, en certa mesura. Jo diria que el que dius tu
Màrius, no està tant la pilota a la part de la gent que intenta fer-ne la seva vida, d'això, de si text, gest o musical, hi ha moltes companyies que estan, ja fa molt de temps, em sembla que s'han trencat barreres o etiquetes, és més a l'altre cantó, no? Potser des de l'àmbit periodístic es necessita explicar d'alguna manera, o des de les programacions culturals es necessita tenir una línia i llavors dintre d'aquella línia què m'encaixa, no? Llavors, això què és? Ells sí que potser fan text, gest o musical, no? Doncs ara farem això, però crec que les companyies van més, hi ha una barreja sense complexes, al final tot és per explicar una història. Però és una voluntat creativa així de llenguatge múltiple o és una mica de dir ens hem de buscar la vida en tots els àmbits perquè la vida està molt dura i molt difícil? Pregunto. Jo crec que cada història o cada obra que vulguis muntar li anirà millor un tipus de llenguatge que no pas un altre. És més això, poder, el que acaba fent que et decantis en segons quins projectes per anar cap a un camí o cap a l'altre, més que no barrejar, vinga, fem-nos aquí els moderns, en el nostre cas, i crec que és el que fa tothom. I com deia el Jordi, després als teatres nacionals d'Escòcia o de Londres, fa molt de temps que en la programació habitual del nacional d'allà s'agafa tota mena de teatre, no només el que entra dintre d'una sala. Una pregunta capciosa. Què teniu contra els escenògrafs? Res. De fet, ara n'estem buscant un, potser. No, busqueu un? Per un projecte de la Reial? No. Veus? Per una altra cosa. Perquè anava a dir, he mirat la vostra formació i realment, tal com va sortint a la conversa, sou gent de teatre en el sentit ampli, però clar, busqueu de fer, com heu dit, site específic. Això vol dir que no hi ha escenografia. Sí, exacte. De fet, això de site específic, empalmant una mica amb el que dèiem abans, és una etiqueta que ens han posat. Nosaltres fèiem teatre i algú ens va dir és que això que feu és site específic. Ostres, doncs, i llavors vam anar a Google, site específic. Fem això. No tenim res en contra dels escenògrafs. No, era una pregunta trampa, diguem, ja ho entenc, no? Però en tot cas sí que sembla que ara hi ha una certa tendència a fer teatre, no sé si site específic, però en llocs diversos, per exemple, cases particulars. Això té a veure també amb el plantejament que feu? És una pregunta molt interessant. Home, per fi, No totes, però aquesta està molt bé, perquè sí que és veritat que es pot donar el cas que diguis, tot el que no es faci a l'escenari és site específic. Si ens poséssim puristes, els puristes del terme diuen que el site específic és aquella obra que ha estat dissenyada exclusivament només per aquell lloc concret. És a dir, si féssim una cosa aquí, que això era una destil·leria de cervesa d'Am, hauríem de fer una obra relacionada amb la història de la marca de l'Estrella d'Am, amb aquest espai, no sé, aprofitant coses que respira... I amb l'espai específic que tenim, diguem. Sí, i no la podríem ubicar en una destil·leria de Dublín, per exemple, si ens poséssim puristes en el terme. Nosaltres, per exemple, hem fet una obra que passava en un museu, però sí que l'hem anat adaptant i l'hem anat a fer a museus de diferents parts del món. Per tant, no som puristes en aquest terme. Però sí que és veritat que en el nostre cas, com deia el Jordi, intentem que les escenes o les obres que fem tingui un sentit fer-les en aquell espai i no dintre d'un teatre, perquè si es poguessin fer dintre d'un teatre, què aporta fer-la en un espai fora del teatre? Si et compliques, la il·luminació no hi és, el tècnic tampoc, l'escenografia l'has d'adaptar. Per tant, ha de ser que realment prengui un sentit que allò es munti en aquell espai, en un museu. En el cas de la peça que fèiem en un museu, realment el públic feia un itinerari per dintre del museu i tot plegat, fins i tot el públic que estava en aquell moment en el museu visitant les obres d'art, formaven part de l'obra, estaven incorporats. Clar, això en un teatre no té sentit. Fer obres en un pis, en realitat, tu pots agafar un menjador d'una casa, posar-lo dintre d'un escenari i fer exactament aquella obra que estàs fent al menjador de la casa, segurament ho pots fer també en un escenari, fent una escenografia molt treballada d'un menjador o d'una casa.
De fet, en aquest cas, que no està ni bé ni malament, és un exemple d'això, Animals de companyia, per exemple, de l'Estel Soler, s'ha fet en cases particulars, però la mateixa obra s'ha fet en escenaris, perquè ells tenen l'escenografia i també ho fan en un escenari. Seria una mica la diferència, però a partir d'aquí segur que parles amb ells i et diran que és molt diferent fer-ho a dintre d'una casa que fer-ho en un escenari. Clar, per entendre'ns, en la nostra experiència comuna, aquí al Carrusel, no va podries néixer ja fer, no? d'una qüestió específica, diguem, per uns cotxes, però si en un altre festival us proposessin tornar a adaptar els textos amb uns vehicles més grans, no sé, què faríeu? Ho adaptaríem. Seria una adaptació, però depèn de les condicions, segurament faríem un altre espectacle. o faríeu un altre, esclar. Amb la idea de carrusel que els agrada això, doncs mira, partim d'aquí, però fem això. O, per exemple, a Carrusel no pots agafar aquest espectacle i posar-lo a dintre d'un escenari. Perquè tu que ho has vist, no tindria sentit posar els dos actors en dues cadires asseguts davant teu i tu darrere mirant-ho, no? És que perdria la gràcia. Quina és la via, per entendre'ns, d'evolució que li veieu a aquest tipus de teatre? Es pot massificar o us imagineu algun d'aquests projectes anant a buscar una serialització o un gran públic? O tot ha de ser molt amb aquesta sensació de dir, ui, 4 que entren en un cotxe, uns que van a una cantonada... No, de fet, depenent de l'espectacle, hi pot cabre molta gent. Podríeu fer un site específic al Camp Nou, per dir alguna cosa? Sí, clar. I seria molt site específic, perquè allò només ho podries fer allà i no ho podries fer... Per exemple, aquest de Curva, em sembla que hi cabien 60 persones, 70... No, més, bastantes més. Bueno, clar, ja com en un ràdio. En un camp. Nosaltres hem dit, anar a Fira Tàrrega, per nosaltres la capacitat ens és igual. Vull dir, si volem muntar una grada amb 500 persones, ens estarà bé. No és un problema per nosaltres. Però no en tots els muntatges podríeu fer-ho, això. Aquest del cotxe, del carrusel, per exemple, tu pots posar un autobús, però... El que sí que intentem és que ho vegi, en aquests més petitets, que hi cap menys gent, fer-ho tantes vegades com sigui possible perquè ho vegi molta gent. Que t'obliga a fer, moltes vegades, fer més passis... Però no busquem l'exclusivitat. Al revés, no. Per això. Sí. No hi ha... Perquè es pot tenir aquesta sensació algú, no? De dir, això serà només experiència reduïda, no? Parlaves de museus, també. Com veieu que, per exemple, molts museus de la ciència agafin científics que no són actors i els hi facin com un guionet per dir, va, anem a explicar 4 problemes amb els nens, amb caire pedagògic, i fan una mica el tonto i tot això. Ho veieu com un intrusisme o veieu com una finestra d'oportunitat per dir, us ho faríem millor nosaltres, que no som científics? Jo crec que són dues coses molt diferents. Però del museu que tu explicaves no... No. Perdó, però em sembla que dius tu està orientat a fer una... O sigui, hi ha una missió pedagògica darrere de l'actor animador que porta els alumnes a través d'un museu i els explica coses d'aquell museu, no? En el nostre cas, l'obra que fèiem en el museu anava amb uns audioguies, per tant, el públic sentia l'espectacle a través dels audioguies i anava seguint diferents actors que estaven camuflats entre el públic de veritat del museu, alhora el públic de... Però no els explicava els quadres, diguem. No explicava el museu, explicava una història que estava passant en aquell moment al museu i que només ells podien sentir i veure perquè només ells tenien la informació. Passava completament desapercebut per la resta de... El museu seguia obert igualment, independentment d'aquesta experiència. Però acceptaríeu, diguem, un encàrrec de dir, no, això està molt bé, aquesta metodologia ens sembla molt bé, però el nostre objectiu és explicar el museu a través de les vostres eines? Sí, si l'eina és el teatre, sí. És a dir, si no marxem i diem, no, és que volem fer un PowerPoint i no sé què... Si el llenguatge vol fer servir el teatre, clar, hem fet experiments d'aquests. Ara mateix estem fent una cosa per la Llagosta, que és amb gent amateur completament, o sigui, tots són actors amateurs. Crec que són 35 o 40 actors amateurs de 4 o 5 grups de grups de teatre que té la Llagosta. Ens hem ajuntat a tots els voluntaris i fem un site específic a la Llagosta, aquest cap de setmana, de fet, amb tots. I hem fet 4 o 5 escenes, barrejats tots plegats, i una passa en una casa, l'altra passa en una bodega i l'altra
en un forn, en un obrador d'un forn, I llavors la gent va veure i la gent amb uns autobusos els portarem per aquesta ruta per tot el poble de la Llagosta. A més, és un crim, és negre, no? Es diu la Llagosta Negra, i al final han d'esbrinar qui és l'assassí, i tot això ho muntem, és un encàrrec. I la gent paga entrada? No, perquè està dintre de la Setmana Cultural de la Per Llagosta. tant, no té un 21% d'IVA? No, Té té el 21% d'IVA de 0. És un encàrrec de l'Ajuntament de... Correcte. Sí, Però que vindria en aquesta línia, En algun d'altre d'aquests projectes que podeu fer, que no es fan dins d'un teatre, però es regeix econòmicament per la mateixa llei del teatre, no? Si hi ha algú que paga. Clar, sí. No sou dels que poseu pastanagues en comptes de l'entrada? No. Aquell projecte que es va fer, no? Sí. A més que no. Però que estava molt bé, això està molt bé. Per això us ho deia, vull dir que heu fet alguna cosa tant. alternativa per esquivar això o no? No, perquè com a Reial sempre hem acabat anant per festivals, i normalment festivals, a més, fora d'Espanya. Llavors, tot això, tot aquest drama, no hi és tant. Et solen pagar i et paguen a l'hora, quan toca. Heu treballat, ja ho he vist, a Gran Bretanya, Escòcia, Irlanda, molts àmbits, diguem, a través de quina via de contacte dels festivals? Heu estat contractats pels festivals? Sí. I també hi ha una feina prèvia de donar-se a conèixer, clar. Explicar la nostra feina, etc. En aquest sentit, festivals com Fira Tàrrega, per exemple, ens ha ajudat moltíssim, perquè també és un pol d'atracció per molts programadors estrangers. I realment la situació és tan diferent, ara que ho deies, diu, no, allà no hi ha aquest problema de l'IVA, tot plegat, heu constatat que això del 21% és... Tot plegat, Jo més que el 21%, que també és l'ús que se'n fa de la cultura. Pel que nosaltres hem vist, a la resta d'Europa la cultura és una cosa més a l'abast de tothom, que la gent està més acostumada a consumir. Suposo que és també pel tema dels horaris, etc., que a les 5 o 6 de la tarda pleguen i... Tenen una conciliació major. Exacte. I sí que hi ha una cosa, és a dir, passeges per ciutats europees i veus a tothom amb un instrument musical, o que entra al teatre, o que se'n van a un concert de jazz. També Costa més. I l'espectador està molt subvencionat també a Europa. Aquí potser les subvencions van més als equipaments i allà és l'espectador, llavors el retorn és directe. Si és tan econòmic l'activitat cultural, vol dir que hi aniré massivament. Sí. I crec que es subvenciona massa la gestió cultural, no els que generen, no els que generen o generem la cultura. Està bé. La Reial, per què? Sou monàrquics, potser? No. Perquè aparentment treballeu molt en la realitat, no? Però heu volgut jugar a la reialitat? Per què us dieu? Buscàvem un nom quan ens vam formar, el primer espectacle, i vam decidir alguna cosa pomposa. Ostres, ja que som molt petitets, ja que només som dos, busquem una cosa... La Reial. I de fet el primer nom era Reial Companyia de Teatre de Catalunya. Reial Companyia de Teatre de RCTC. No és res, no. Clar, era molt, era molt. Un dels noms també era Companyia Reial de Teatre, que si busques això que ja t'explicaré després, surt una altra cosa. Surt una altra cosa. Però llavors, clar, vam començar a anar a festivals això, i el Reial Companyia de Teatre de Catalunya era un nom excessivament llarg, i sempre hi havia errors en els programes i tal, i vam dir, escurcem-ho, posem el Reial. Sort que dieu la Reial, perquè si fos el Reial tindríeu molt mala premsa per aquí i d'això. Última qüestió. Aquí som en un àmbit digital. L'Esguard és una revista, diguem, de tauleta, no cuneïforme, sinó digital, i després també per la pantalla del Punt Televisió. Tot aquest món, per al teatre, és un competidor, és un còmplice o és marcià? No, és un complement. I tant. Un complement. Oh, i tant. Sí. Igual que pot haver-hi projeccions o focus o escenografies Però us heu plantejat que en algun dels vostres projectes les xarxes o algun suport digital pugui funcionar o no ho heu fet mai? En principi no. Vam fer aquest del museu que anava a través de MP3, és a dir, tota la dramatúrgia estava en un MP3 i se li donava ja engegat i el públic el que havia de fer era seguir aquesta dramatúrgia però a través d'uns cascos, que ha sigut com l'aproximació que hem tingut en aquest món. I després hi ha molts espectacles que van que t'has de descarregar alguna cosa al mòbil i seguir instruccions,
tècnics de teatre, n'hi ha molts que ja estan fent servir, que ho tiren tot des del mòbil o des d'una tauleta, la música, el so s'està tirant des d'aquí, vull Ja dir... directament, i és una cosa més... Un avantatge jo crec que té el teatre o la música en directe és que és 3D, i això de moment les tauletes no ho poden competir. No, vaja, i que és una experiència que es Sí, viu en aquell en moment viu. i que tot i que es Sí, pot sí. enllaunar en aquest sentit. Jo Sí, crec que esteu sí. molt immunitzats, no? Sí, sí. Per la pirateria. Com a Clar, no et pots descarregar una obra de teatre, de moment. Tindria poc sentit, no? En tot cas, bueno, aneu-hi rumiant, perquè ja sabeu que potser el futur del site específic és alguna descàrrega. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí. Jordi. Gràcies a vosaltres. Laia. Moltes gràcies.